L'IDIAP és l'Institut d'Investigació en Atenció Primària Jordi Gol. Actualment és un institut de recerca universitari lligat a la Universitat Autònoma de Barcelona i va ser constituït ara farà 20 anys, en l'any 1996, coincidint amb la creació dels diferents instituts de fundacions de recerca de l'Institut Català de la Salut. L'IDIAP Jordi Gol és una institució clau per promoure un aspecte que és fonamental en l'àmbit de l'atenció primària, que és l'àmbit de la recerca. Va ser el primer institut d'aquest tipus que es va fundar a l'estat espanyol a mitjans dels anys 90 i ha contribuït d'una manera molt decisiva a potenciar la recerca en l'àmbit de l'atenció primària. L'objectiu era En l'any 2010 va aconseguir l'acreditació com a Institut Universitari de Recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona i també a partir d'aleshores, l'any 2011, al cap d'un any, es va aconseguir l'acreditació dins de la norma ISO 9001-2001, que el que ens acredita són els nostres procediments de treball. L'IDIAP actualment està format per uns 500 investigadors col·laboradors, la majoria dels quals són professionals que treballen en l'àmbit de l'atenció primària de l'Institut Català de la Salut. Treballen amb nosaltres aproximadament 200 centres d'atenció primària i també estan treballant pròpiament sota contracte de l'IDIAP un promig d'unes 55 persones actualment en l'any 2015. De tots els nostres projectes, jo el que destacaria són els diferents estudis epidemiològics que hem fet i que estem portant bàsicament en relació al fetge gras no alcohòlic. Gràcies a aquests estudis ens ha permès conèixer la prevalença real d'aquesta malaltia en el nostre país i els seus factors associats, molt especialment la diabetes i sobretot l'obesitat. Això també ha permès que els metges cada vegada es familiaritzin més amb el maneig d'aquesta malaltia, de manera que detectin i puguin incidir més sobre aquest tipus de malalts, coneguin molt bé quina és la morbimortalitat d'aquesta malaltia, no tan sols per la vessant hepàtica, sinó sobretot per la vessant cardiovascular, perquè cada vegada més hi ha més una estreta relació entre les dues patologies. Els projectes de recerca que tenen més aplicabilitat hem desenvolupat una equació de risc que es diu RISON, que ens ajuda a prioritzar l'ús de l'ITB i la població que és de risc. Els projectes que el nostre grup ha desenvolupat que hagin tingut una aplicabilitat en la pràctica clínica segurament estan relacionats amb la predicció del risc. En aquest cas, en col·laboració amb els investigadors de l'IMIM i de l'Hospital Josep Trueta, vam col·laborar en la calibració, en l'adaptació de les funcions de risc de Framingham a la nostra població. I això ha tingut una clara aplicabilitat perquè és l'eina que s'utilitza de manera oficial a les nostres consultes, ha sigut adoptada com a oficial per al Departament de Salut, també en altres comunitats autònomes. Ja s'estan prenent decisions sobre la salut de la nostra població en base a aquesta funció calibrada. En l'àmbit de la recerca, en el camp de l'atenció primària, com en altres camps de la recerca biomèdica, en aquest cas, necessita de dos elements claus. Un element que és l'element de finançament, assoliment de recursos necessaris per posar en marxa els projectes de recerca, i per un altre l'àmbit científic. Llavors, l'IDIAP Jordi Gol va néixer amb aquesta doble perspectiva. Per una banda, com una institució capaç de generar recursos per finançar els treballs de recerca i per una altra de generar un àmbit científic en el que pogués existir un recolzament efectiu en aquest àmbit per als diferents investigadors que actuaven i actuen en l'àmbit de Catalunya. Un dels punts claus amb els quals es va començar va ser creant el que és el Comitè d'Ètica,
tutoritza, assessora tots els projectes que es fan aquí. I posteriorment també es va crear un codi de bones pràctiques en recerca. Un segon punt important en l'evolució i en com fem la recerca va ser la creació de les unitats de suport a la recerca. Donar suport als professionals perquè puguin desenvolupar aquesta recerca. L'apropament de la recerca al territori. La creació de les unitats de suport a la recerca en el territori jo crec que ha sigut una forma d'enfortir la recerca perquè la proximitat del clínic, de l'investigador amb el centre de recerca pròpiament, això és un element facilitador. En tot el que és l'estructura organitzativa de la recerca que fa que millori la qualitat d'aquesta recerca, que millori l'accés a determinats recursos a nivell nacional, inclús últimament a nivell internacional, el poder establir contactes amb investigadors d'altres bandes del territori. Ampliem el focus, no ens quedem, hem perdut, per sort, la visió de les intervencions fetes en un o dos centres i cada vegada més fem intervencions multicèntriques que siguin realment útils i que donguin una utilitat científica, no? Actualment tenim 8 unitats de suport a la recerca que estan escampades per tot el territori de Catalunya i són fonamentals de cara a tenir la proximitat. Aquestes unitats de suport a la recerca va suposar una inversió important tant per part de l'IDIAP Jordi Gol com també per part de l'ICS en recursos humans perquè a cada una d'aquestes unitats hi ha gent que dona aquest suport als investigadors d'allà. Un tercer aspecte clau i molt important ha sigut també la promoció i la creació de grups de recerca. La recerca que hi havia a l'atenció primària era basada en gent que d'una forma espontània anava fent coses, però que no estava molt ben estructurada i que tenia poca estabilitat. I un punt molt important va ser l'intentar crear aquests grups que siguin estables i que per tant agafin línies d'investigació que les vagin consolidant per arribar a fer una recerca d'excel·lència en aquelles línies. Per una banda, el fet de construir uns criteris d'acreditació de grups jo crec que ens ha ajudat a marcar una mica el camí i a poder fer estratègia per tal d'anar-nos consolidant. Jo penso que l'IDIAP el que ens ha donat és una estructura, diguéssim, molt sòlida i rigorosa i que ha permès que la recerca a la primària cada vegada sigui més competitiva i ens ha permès poder també fer cada vegada més projectes més ambiciosos. Un altre punt que jo crec que és molt important ha sigut facilitar el contacte amb altres grups de recerca que treballen de manera paral·lela al nostre. El fet de ser una àrea que compartíem diversos investigadors ens ha permès poder-se organitzar aquells investigadors que estàvem en una àrea temàtica similar i això ens permet, per una banda, col·laborar i, per altra banda, ens permet també organitzar-nos a nivell de línies de recerca, endreçar-ho una mica bé. L'IDIAP en l'actualitat té 33 grups de recerca acreditats, dels quals 10 són grups consolidats i els altres són grups emergents. A més, dintre de tots aquests 33 grups n'hi ha 14 que han estat acreditats per la GAUR, per a una entitat externa. Un quart punt important també a destacar és el de la creació d'unitats o plataformes especialitzades. Hem creat el que pot ser la unitat d'estudis del medicament, en què hi ha una sèrie de farmacèutics, farmacòlegs o estadístics que donen suport en el desenvolupament d'estudis específics en el medicament, ja siguin assajos clínics o ja siguin altre tipus d'estudis. El disposar d'elements de recolzament específic, sobretot per als camps més habituals, més freqüents en el camp de la recerca a l'atenció primària, és un element clau.
Una altra unitat també molt important que l'any 2010 es va crear és el CIDIAP, és una base de dades amb dades que provenen de la història clínica informatitzada i que donen suport a la recerca. El CIDIAP, jo crec que això és un guany pel nostre grup claríssim perquè ens ha permès poder avançar amb una recerca de molta qualitat i de molt potencial. El que fa és treballar i tractar totes aquestes dades perquè puguin arribar a l'investigador d'una forma adequada per poder respondre a aquestes preguntes que ells es fan. I actualment hi ha més de 80 projectes utilitzant aquesta base de dades. És la unitat de projectes europeus que també dona suport per impulsar tot el que és la participació dels investigadors i dels grups de recerca en el que són infraestructures i projectes a nivell europeu. Hi ha diversos ajuts que desenvolupem conjuntament amb l'Institut Català de la Salut, com pot ser un ajut a projectes, ajuts per desenvolupar les tesis doctorals, ajuts a la mobilitat d'investigadors a centres d'excel·lència estrangers i que per tant puguin anar a un centre estranger per conèixer, per formar-se, per crear xarxes, per crear futurs projectes d'investigació, ajuts a la traducció d'articles, etc. Diversos ajuts que es van creant per donar suport a tot el que és el conjunt dels investigadors que tenim aquí. En el nostre grup de treball, igual que la resta d'atenció primària, la IDIAP ens ha ajudat tant a donar-nos suport a l'hora de fer recerca amb els nostres projectes com a aconseguir finançament per realitzar-los i a l'hora també poder optar a convocatòries competitives. Ha permès que almenys de les persones que estan al nostre grup, una d'elles hagi pogut fer el doctorat i en aquests moments hi ha 5 persones que l'estan fent. En el cas del nostre grup, a sobre han sortit molt beneficiats de l'ajuda que ens ha ofert l'IDIAP, amb aquest tipus de suport que ens ha ofert sempre, però ara també hem aconseguit un ajut per fer una estada a l'Agència de Salut Pública, el que millorarà les nostres habilitats de recerca i ens ajudarà a reacreditar-nos com a grup i a consolidar-nos. Alguns dels indicadors importants amb el qual es pot veure tot el que és el treball i la producció de l'IDIAP Jordi Gol és el nombre de projectes. Tenim un volum de projectes molt important que està al voltant dels 250 projectes actius, dels quals cada any adquirim entre 60 i 70 projectes nous. Un és l'estudi de la inèrcia terapèutica en el pacient diabètic, que és una cosa que tots els clínics sabem que existeix, però a l'haver-ho estudiat, objectivat i explicat, ha permès veure com el que moltes vegades en la consulta fem no deixa de ser una inèrcia, no? I això ens ha permès dir, escolta, metges, ens hem de posar les piles de que moltes vegades hi ha molts pacients que estan infratractats i que caldria una actitud més enèrgica terapèuticament. No? Els treballs que el nostre grup, el grup emergent en recerca en cures de la salut, actualment està treballant i que tenen una aplicabilitat major són un taller de salut que hem vist que té un impacte a la promoció d'hàbits saludables, que potser a la consulta no es veu tant el seu efecte, però sí a la comunitat, i potser si es fes de forma més massiva sí que arribaria a veure aquest impacte a les consultes. Les millors notícies, a més, no són només que aconsegueixen un canvi, sinó que aquest canvi perdura en el temps, que és el realment novedós, aquest taller de salut. El primer projecte que vam fer va ser una intervenció sobre fumadors, perquè aquesta intervenció va ajudar a desenvolupar una guia, que és la guia que actualment es fa servir a l'ICS. Ha cridat molt l'atenció una intervenció sobre bebès, sobre pares de bebès, per evitar l'exposició del fum, que és també un projecte que ha tingut força interès. També estem treballant amb grups de crònics fent mindfulness, on hem vist que hi ha una efectivitat també, i ja tenim tot un material que està validat. Estem fent un protocol amb un treball amb diabètics, on el que volem és fer un tractament intensiu fomentant els hàbits de vida saludables, intensificant els estils de vida per veure si milloren, i finalment també estem fent una revisió bibliogràfica sobre els registres d'infermeria, que és un punt feble en el nostre col·lectiu. Portem un parell d'anys fent i encara no hem acabat, que és l'estudi sobre la retinopatia diabètica. Des de fa 4 o 5 anys, a l'ICS, a l'Institut Català de la Salut,
està utilitzant un nou mètode de cribatge, que és amb la càmera no midriàtica. Fins ara ho feia l'oftalmoscòpia directa per part de l'oftalmòleg, i ha sigut una nova tècnica que ens ha permès facilitar el cribatge i el seguiment d'aquests pacients. Al voltant del 75% dels investigadors principals són professionals assistencials de l'atenció primària que desenvolupen projectes i els lideren ells mateixos. Al llarg d'aquests anys, el fet de que el propi institut hagi agafat solvència, hagi agafat credibilitat, ens permet treballar de tu a un mateix nivell amb altres instituts de recerca de caire hospitalari. Les publicacions també han anat incrementant-se de forma constant, però el que sí que ha estat més significatiu és l'impacte d'aquestes publicacions. Hi ha hagut un augment molt clar del que és la participació en aquelles revistes de més qualitat, el que se'n diu de quartil 1. Tenim un factor d'impacte global al voltant dels 800 punts. Un altre punt també que destacaria a tenir en compte a l'hora de parlar de resultats de l'IDIAP Jordi Gol seria el nombre de tesis doctorals que s'han llegit. Els objectius de l'IDIAP estan definits en un pla estratègic. La línia més important és la que va dirigida a continuar donant resposta a aquells problemes de salut que es presenten dins de l'atenció primària de salut. Una línia està enfocada al que nosaltres considerem modificacions organitzatives, tant del suport com de la pròpia organització de la recerca, fomentar la col·laboració no tan sols amb els instituts de recerca que estan ubicats a Catalunya, sinó a nivell de l'estat espanyol o també a nivell europeu, és a dir, a fomentar col·laboracions amb grans consorcis de recerca que es dediquin a treballar a les àrees que nosaltres treballem, i finalment un altre punt que està dedicat a la innovació. S'ha demostrat clarament que ha contribuït d'una manera extraordinàriament positiva al desenvolupament de la recerca, no solament a Catalunya, sinó que també exerceix una influència molt important tant a nivell estatal i a nivell inclús internacional. El que hem de fer és seguir consolidant aquestes línies que nosaltres estem impulsant, perquè això realment pugui donar un potencial més gran en el que és l'atenció primària. Em sembla que tota la recerca en general en aquests moments dins de l'estat espanyol pot estar en una situació de risc important. Aquesta situació de risc ve donada fonamentalment perquè ens hem centrat en els últims anys de crisi econòmica només a pensar que s'han de donar recursos per donar assistència i l'assistència no es pot millorar sense una altra de les parts fonamentals que és poder donar temps als professionals perquè es pugui fer recerca. I això vol dir que s'han de dedicar recursos i temps a que la gent tingui temps per pensar i sobretot a generar i a crear noves generacions de professionals que puguin pensar en fer recerca en atenció primària.